Josep Ferrer, director de la Simfònica Sant Cugat. Malgrat les circumstàncies, us desitjo un feliç Dia Mundial del Teatre. Els dos concerts que teníem previstos al Teatre Auditori Sant Cugat els reprogramarem per la propera temporada. Concretament, la celebració del 30 aniversari el proper mes de novembre i el concert amb la mezzosoprano Anna Hasler el proper any. Una forta abraçada a tots i passeu el millor possible.